Hola, soc Vicente Pla, soc professor del Departament d'Història de l'Art de la Universitat de València i em vaig acollir a la convocatòria de places d'estabilització de 2019. Després de 14 anys de compatibilitzar el meu treball de professor de secundària amb el meu treball d'associat, vaig decidir que seria el moment i seria una bona oportunitat per a afirmar la meva dedicació en exclusiva al treball de la universitat. Així que vaig sol·licitar al departament entrar en la convocatòria de places d'estabilització. Vaig complir amb els requisits de que tenia com a mínim 10 anys de dedicació de treball a la universitat i tenia també una acreditació a la figura de contractat doctor. Així que s'inicia tot el procés. El meu departament va recolzar-me, va aprovar la meva proposta i es va convocar la plaça uns mesos després. Vas presentar una programació raonada, vas presentar també els mèrits per a la provisió de la plaça que es va convocar a raó d'esta convocatòria d'estabilització.